En primer lloc, moltes gràcies, molt agraïts per estar un divendres més, ja portem uns quants, en lo que és la plaça del poble, la plaça d'aquells que volen manifestar les seues protestes davant del Palau de la Generalitat. Agraïm avui als representants d'Esquerra Unida i d'Esquerra Republicana del País Valencià que continuen fent-nos costat com altres tants divendres, en un dia que per a nosaltres és realment dur. Anem a fer l'acte en companyia dels companys de Salvem la Fe de Campanar. Prendran ells la paraula primer, després farem el minut de silenci i posteriorment prendrem nosaltres la paraula en el nostre discurs. Li dono la paraula a Judit. Hola, buenos días. En primer lugar, les doy las gracias por permitirnos el micro y también para deciros que estamos con vosotros en vuestra lucha y también tristes por las últimas noticias que ustedes han recibido. Y nosotros tampoco por nuestro tema estamos muy contentos, ya que hemos tenido una reunión con Consellería y lo único que nos ha dicho es que el famoso hospital digno que tanto reclamaban los que hoy están en la Consellería, ese hospital digno parece que no va a llegar. Se niegan a que haya un hospital en la zona norte de Valencia, culpando como siempre a los anteriores, y esto, como es siempre costumbre de PP y PSOE, siempre van a responsabilizar unos a otros, pero ninguno hace nada. No vamos a terminar nosotros nuestra lucha, vamos a seguir luchando por ese hospital, porque no se ha consultado a los vecinos, a pesar de que en esa reunión se nos dijo que sí. Cuando le preguntamos a qué asociación de vecinos, a qué grupos habían consultado, enseguida tuvieron que decir que no se había consultado, porque entre otras cosas consideran ellos de que los vecinos podemos querer muchas cosas, pero que los especialistas son los que determinan qué es lo que se quiere. Cuando se le tuvo que aclarar a este señor que los especialistas no solo los tienen trabajando para ellos, que entre los vecinos y entre la gente de los barrios hay mucha gente que también sabe de sanidad y sabe de las necesidades de los barrios y sabe de las necesidades que tiene del hospital en la zona norte. Evidentemente no hay voluntad para Radio Televisión Española y para sus trabajadores, no hay voluntad para hacer un hospital digno. ¿Para qué entonces hablamos de un cambio? ¿Cuál es el cambio realmente que nos han propuesto? Seguiremos aquí, seguiremos con ustedes, seguiremos apoyándolos en vuestra lucha y también seguiremos protestando por la nuestra, por nuestro hospital y reclamando el hospital para la fe de Campanar, para la zona norte, porque sí es necesario. Gracias. No voy a buscar los días, Ricardo. Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Botifler! Volem solucions! Volem solucions! Botifler! Botifler! Avui anem a començar amb una cita d'una dona d'esquerres. Deia este matí a Almudena Grandes: todas las estafas son la misma estafa y todas empiezan y acaban en un consejo de administración. I jo afegiria, i continuen en una direcció general i en un organigrama i te trobes a Jaraba, a Pedro García, a Bea Reig, a Jesús Sánchez Carrascosa i a quants més. Dic això en un dia que es fa molt dur parlar del que ha sigut el major comiat col·lectiu en la història d'Espanya des de l'època de Sagunt i el tancament de la indústria d'Altos Hornos. Un comiat que ha estat beneït i declarat legal per l'Audiència Nacional perquè s'ajusta a la legalitat resultant de les successives reformes laborals que aprovaren primer el Partit Socialista i després el Partit Popular. Diu la sentència que el tancament de Radio Televisión Valenciana aprovat per les Corts supuso una enmienda a la totalidad de la gestión privada de sus responsables y reconocer objetivamente que no se supuso gestionar debidamente. És cert, Radio Televisión Valenciana tenia un sistema de finançament abocat al fracàs i no el vam aprovar els treballadors. És cert, Radio Televisión Valenciana va ser saquejada amb els contractes de la Fórmula 1.
amb el pagament indegut als clubs de futbol, amb els negocis amb los amiguitos de l'alma per les pantalles de la visita del papa, amb tot un seguit de programes externalitzats per a pagar favors a productores de Madrid. I tot això no ho vam aprovar els treballadors ni els sindicats, però hem acabat sent els pagadors de tota aquesta desfeta. Malgrat tot aquest seguit de fets, la Generalitat encara no s'ha personat en els tribunals per aclarar qui és el responsable. Ni ho farà, no ho farà. No ho farà perquè ja ha trobat que els culpables som els treballadors. I és molt bé que els treballadors siguem els culpables per ajustar tots els comptes, per a no pagar ni un cèntim més. Avui es trobem que la sentència es deixa així. La gestió era desastrosa. Els directius eren els responsables, però l'única manera d'acabar amb la sangria era un ero d'extinció i tirar a tots els treballadors al carrer. Cap responsable per saqueig de 1.200 milions d'euros públics. 1.608 treballadors al carrer i tot un sector estratègic desballestat. L'esquerra, que està al govern, desacreditada per defensar als tribunals el que criticava ferozment abans d'arribar al poder. I el Partit Popular, molt feliç, més feliç que mai. Deia un Twitter que de lo de Radio Televisión Valenciana lo que más me sorprende es que nos parezca normal que alguien arruine un servicio público y no tenga que responder por ello. Així són les coses, això és el que diu esta sentència. I és de veres, fins i tot la sentència arriba a dir que els treballadors van ser culpables de tombar un primerero als tribunals i de no haver sigut flexibles en la negociació. Nosaltres, que vam presentar tres propostes diferents de viabilitat a dos consells diferents i cap ha format part d'una mesa de negociació mai. Mai ninguna d'aquestes propostes ha sigut matèria de negociació. Per tant, malgrat la sentència, el conflicte laboral continua viu. N'hi ha 1.608 senyals de que el conflicte laboral continua viu. La sentència no ha acabat amb aquest conflicte laboral. Que l'Audiència Nacional diga que l'ERO està ajustat a dret no implica que s'hagi fet justícia social, ni justícia reparadora. On no arriben els tribunals han d'arribar els polítics, i els polítics s'estan posant de perfil, s'estan posant d'esquena. La sentència ratifica la pèrdua de credibilitat política d'aquells que van prometre rescatar el servici i respectar els drets dels treballadors. I dit tot això, no anem a perdre ni un minut més en lamentacions. Coneguda esta sentència, certificada la legalitat de l'ERO, el comitè d'empresa demana que se convoque la comissió de seguiment de l'ERO, que a la major urgència possible es confeccionen les borses de treball aplicant la clàusula 6 de l'ERO que atorga la prioritat als extreballadors. Esta petició ha arribat este mateix matí al Consell Rector de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació de mà de la representant dels treballadors Lola Navarro. I esta petició es presentarà per registre la setmana pròxima amb la voluntat de fer una crida al Consell de la Generalitat perquè obriga un procés urgent de negociació que es basa en estos dos punts únics. Reconeixement dels drets dels treballadors conforme a la situació derivada de la sentència i compliment dels compromisos assolits amb els treballadors. Compliment de les clàusules 5 i 6 de l'ERO. Finalment, i aprofitant que el Consell està reunit este cap de setmana següent, en el seminari que el govern fa per fer balanç de la seva acció i planificar els pròxims 6 mesos, diem dues coses. Si realment els partits del Consell mantenen, com van dir ahir, que els treballadors són víctimes, que diguen què han fet per defensar els nostres drets, perquè no han fet res. Si consideren que la nostra causa és justa, en què han contribuït a demostrar-ho? Perquè no han fet res. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ahir es manifestava la seva voluntat de continuar dialogant amb els treballadors. Li diem que estem encantats, però no de continuar. Estem encantats de començar a dialogar, perquè encara no han fet ni un minut de diàleg amb el Consell. Esperem que este no siga un diàleg de sort, ni tampoc l'enèsima entrega de la utilització política dels treballadors de Radio Televisió Valenciana. La derrota en els tribunals no es furta ni un gram de dignitat. Moltes gràcies un divendres més. Nosotros seguimos pensando que había motivos para que fuera nulo y como mucho que fuera improcedente, lo que nos hubiera abierto otras vías. Pero bueno, esta sentencia, una sentencia contundente de la sala, bueno, abre otras puertas. Creo que hay que recapacitar sobre lo que significa esta sentencia, y es que la sala no fue valiente
y está abriendo la puerta a que cualquier gobierno con una ley elimine empresas públicas. Ya no hablo de la sanidad o de la educación, pero con una ley mañana mismo se pueden cerrar empresas del sector, pues como por ejemplo Culturars, la Agencia Valenciana de Turismo, etc. Nosotros pensábamos que la sala iba a ser valiente y que iba a dejar claro que esto había que frenarlo. Lamentablemente la sala ha tirado por la legalidad, apoyándose, como decía Albert, en la reforma laboral, y bueno, pues ha dado esta sentencia que nos ha cerrado puertas y que tiene que significar un punto de inflexión. Yo quería anunciar, como ya dijimos ayer, que CGT va a presentar un recurso de casación al Supremo. Teníamos claro que si la sentencia no era de nulidad, lo íbamos a presentar, con más motivo. Somos conscientes de las posibilidades que hay, no queremos engañar a nadie. Es muy difícil, pero lo tenemos que intentar, es nuestra obligación el seguir luchando como hemos hecho hasta ahora. En el Supremo habrá que luchar contra ese cierre, pidiendo esa nulidad. Habrá que seguir pidiendo también la sucesión de empresas. Veremos si incluimos también la cuestión de inconstitucionalidad de la Ley 4/2013. Y bueno, lo seguiremos intentando. Tendremos que luchar además contra toda una sentencia de la Audiencia Nacional, por eso somos conscientes de la dificultad que supone, pero no os quepa ninguna duda de que lo vamos a seguir intentando. Incluso estábamos hablando, no hay nada decidido todavía, pero dependiendo de esa sentencia del Supremo, que puede tardar 8 meses, un año o algo más, pues estamos también planteando el llegar a Europa, a Estrasburgo, si es posible, pero esto lo tendremos que estudiar. En fin, que no os quepa ninguna duda de que esto continúa. Lo único es que es verdad que nuestra situación ahora es una situación difícil. Tenemos que pasar página, o si queréis marcar un punto y aparte, porque independientemente de lo que diga el Supremo, pues está claro que tenemos que rehacer la vida. Ya se nos ha acabado esa posibilidad que teníamos, ¿no? Por lo menos de momento, de volver. Hay otras puertas, como pueden ser pues eso, el punto 6, las productoras que trabajen, pero bueno, tenemos que pasar página, dejar el trabajo en manos de los abogados, que serán los que presenten este recurso, y si dentro de un año, 15 meses, tenemos una buena noticia, pues mejor, pero lamentablemente el camino judicial pues ha llegado a su fin, ¿no? Por lo menos de momento. Deciros que muchas gracias a todos los trabajadores, especialmente a los que habéis venido aquí viernes tras viernes, a los que nos apoyasteis en Madrid, a los compañeros de otras televisiones autonómicas. Deciros que vamos a seguir luchando, vamos a velar para que todo aquello que está firmado se cumple, para que haya transparencia y para que haya legalidad en la nueva corporación, porque nadie sabe mejor que nosotros cómo funciona una radio y una televisión, y que la lucha pues va a continuar en otros caminos. Daros las gracias a todos, deciros que bueno, estamos noqueados, pero que bueno, pues todavía hay combate y seguiremos, de una forma o de otra seguiremos luchando. Muchas gracias y la lucha continúa. Hola, voy a ver si puedo decirlo. El 5 de diciembre falleció mi padre. Él se me preguntaba que qué pasaba con ese hombre que decía que no les iba a costar, que les iba a costar caro. Pues parece ser que no les ha costado caro. Que ni siquiera Alberto Fabra se le atragantó el cocidito de la Pastor y dijo, paso palabra. Y estos cogieron el rebote y siguieron. Y ahora estamos todos en la calle. Lo que tengo que decir también es que Isabel Bonich, Alberto Fabra, a pesar de todo, yo volvería a salir, porque lo primero era eliminar a los criminales de la Generalitat. Y Mónica Oltra, Chimo Puig, no vais a poder conmigo. Voy a seguir luchando por la defensa de los pobres y de los débiles. Así que gracias a los que me habéis acompañado y siento no haber estado todos los días. Gracias. Des d'Esquerra Unida volíem estar aquest tour divendres amb vosaltres. Per a nosaltres sempre n'hi ha hagut dues qüestions fonamentals. Una,
el dret dels valencians i valencianes a tindre una radiotelevisió pública de qualitat que emitisca en valencià, que defensa la nostra llengua, que ens entretinga, que ens informe, que ens forme. I una altra qüestió també fonamental junt a aquest dret a tindre aquesta radiotelevisió pública era la defensa dels drets dels treballadors i les treballadores. Malgrat tot, avui se trobem que ni tenim una cosa ni tenim l'altra. Vos desitgem tota la sort i tota la força en totes les mesures legals que pugueu emprendre a partir d'ara, en els recursos que pugueu plantejar davant el Suprem, en les exigències davant de la Generalitat de que en la futura corporació se tinguen en compte efectivament els drets de les persones que han treballat i tenen una llarga experiència i van accedir després de fer un exercici al lloc de treball en l'extinta radiotelevisió valenciana. I en aquesta lluita ens continuareu tenint al vostre costat, però el que sí que volíem avui, sobretot avui, este divendres dur, és estar amb vosaltres i fer-vos costats pels drets de tots els treballadors i de totes les treballadores que s'han vist defraudats després d'esta sentència de l'Audiència Nacional. Força i endavant, companys i companyes. Bé, bon dia. Alguns ens heu vist, tots els divendres així, vinc en nom d'Esquerra Republicana del País Valencià. Nosaltres ja hem fet, mitjançant el nostre president Josep Barberà, un comunicat al respecte, valorant la sentència, però sí que volia dir-vos una cosa. Fins ara n'hi havia molta gent que s'escandalitzava quan un empresari, per la seva mala gestió, tancava una empresa, tirava la gent al carrer i després n'hauria una altra. I tot el món s'escandalitzava. Ahir un jutge va dir que en l'empresa pública també es pot fer. Alerta, això és molt perillós. Simplement dir-vos una cosa. Esquerra Republicana del País Valencià, des del minut 1, ha mostrat la seva posició de lluita i defensa dels drets dels treballadors i treballadores. Sempre ha estat, està i estarà sempre al costat de vosaltres i de tots els drets dels treballadors i treballadores del País Valencià i de tots en general. Moltes gràcies. Vull dir que una cosa. Ximo Puig, Mònica Oltra, Antonio Montiel, l'Audiència Nacional no ha decretat ajustat a dret. Ha decretat ajustat a la dreta, a una dreta a la que vosaltres s'heu afegit. El Botànic en conjunt s'ha afegit a una dreta que està matxacant els drets dels treballadors. Uns drets que probablement les generacions que vinguen darrere de nosaltres es tiraran de menys. Perquè així, a banda de defensar el que s'ha defensat, s'està defensant també el futur d'una professió que s'està malbaratant i està plegant a uns límits d'absoluta esclavitud. Sols volia dir això, que se sàpiga que la sentència no és ajustada a dret, és ajustada a la dreta, a una dreta col·lectiva en la que esteu tots clavats, tots en contra dels drets dels treballadors. Yo tengo la mandíbula bloqueada de hacer fuerza, me imagino que cómo vais a estar vosotros. Cuando me acosté anoche, pues veía arneses, cadenas, estaba imaginando a ver si nos colgamos de aquí, cómo podríamos haceros más visibles, ¿no? Y bueno, yo quiero contaros algunas cosas que pasan al margen de la plantilla o que quizá pasan cerca de los que estamos cerca de Canal Nou, ¿no? Yo en parte siempre me ha gustado, he querido representar a vuestros hijos y a vuestros padres también, la generación anterior y la generación posterior a vosotros. Me siguen preguntando muchísimas veces, y Canal Nou, y nada, quería que lo supierais. La generación que os sigue y la generación anterior a vosotros ha hecho una gran lectura de apoyo, y también quiero que eso lo tengáis claro y es una realidad que se puede palpar. La tele que ha sido, solo ha sido la vuestra. Y habéis dado muchos el paso de encontrar otras pasiones o quehaceres a pesar de estar tan jodidos. Os invito, sin pretender dar ningún consejo, que intentéis abstraeros
y mirar desde fuera esta puñalada. Desde mi trabajo, que es básicamente jugar con los demás, nadando, jugar al baloncesto, o trabajar con discapacitados en el agua, viendo los avances que tienen ellos, como ellos hacen cada día, os quiero animar a jugar con vuestra vida y a empezar a jugar con ella, que por supuesto que se puede. Se les ha olvidado a ellos quiénes sois. Ellos se lo pierden. Gracias. Hi ha una pregunta que s'ha traslladat i que el comitè també s'ha fet avui i és i ara què, no? Què fem en aquestes concentracions, què fem en aquestes mobilitzacions? No era avui el dia de prendre cap decisió. El divendres que ve tornarem a convocar. Prèviament el comitè d'empresa se reunirà. Al llarg d'esta setmana cada secció sindical tindrà les seues reunions, les seues consultes, les seues assemblees. Cada sindicat digerirà i proposarà en la reunió del comitè d'empresa de la setmana que ve les seues propostes i d'ahir serà una proposta que vos traslladarem també, no? Per dir-vos que no, en principi divendres que ve continuem en la cita que tenim així i a partir d'ahir plantejarem el que plantejarem, però no és avui ni dia ni vos podem traslladar en aquests moments quina és la decisió del comitè d'empresa. Per tant, ens veiem d'ací una setmana i esperem a veure com respira tot esta setmana i avui podem tancar tranquil·lament en el crit que s'identifica, no? El de volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions!